Els Jocs Florals són una tradició molt antiga a Catalunya, que és una... Essencialment és una competició poètica, no? És un concurs de literatura, generalment de poesia, no? Que es fa a nivell de barri, a nivell de poble, a nivell de ciutat. I jo recordo, per exemple, quan jo era petit, no? Escrivia poemes i era una gran il·lusió per mi presentar el meu poema als Jocs Florals, no? És una cosa que es feia a la meva escola, al meu barri, i és una tradició molt bonica que jo recordo amb la meva mare escrivint a màquina, abans de l'ordinador, escrivint a màquina un poema, no? I fotocopiar-lo per presentar-lo als Jocs Florals, i si guanyaves et donaven un llibre i una flor, no? El premi no era important, però era una gran distinció, no? Jo recordo amb 9 anys vaig guanyar els Jocs Florals del meu barri, va ser en plan... Era com guanyar un Oscar de Hollywood, no? Era com una cosa molt tendra i molt bonica, no? I és una tradició que se segueix mantenint i que ara, no? Bueno, els vols de Sant Jordi entre abril i maig, no? Que hi ha Sant Jordi una banda i la Setmana de la Poesia a Barcelona de l'altra, que és ara al maig, doncs es segueixen celebrant els Jocs Florals, no? Em segueix semblant una tradició molt, molt bonica perquè el que fa és, doncs, fomentar l'escriptura i la lectura, no?